El Terrassa torna a guanyar. Ho ha fet aquest diumenge davant el Prat en una esbojarrada segona meitat. Els de Jordi López, que perdien per 1-3, han acabat remuntant i s'han imposat per 4-3 amb hat-trick d'Aitami. El partit ha començat bé pels interessos terrassistes i als 3 minuts el davanter canari ha fet el primer de la tarda en aprofitar una bona centrada de Quito. Però un error incomprensible del porter Juanvi, volent driblar Naranjo, ha significat l'empat. I poc després, Adri Ribas, totalment sol, ha rematat al fons de la porteria per fer l'1-2. Només començar el segon temps, el Prat ha ampliat les diferències quan Naranjo ha marcat a plaer en una centrada d'Escoruela. Semblava que aquí s'acabaria el Terrassa, però tot el contrari. Els de Jordi López han tirat d'orgull i una falta lateral treta per Lucas Viña l'ha rematat de cap a Aitami per fer el 2-3. A partir de llavors, el Terrassa s'ha volcat a l'atac i la sortida d'Alberto Fernández està providencial. El davanter local ha fet l'empat en el minut 80 en aprofitar un refús de Cravioto a xut d'Aitami. I en la següent jugada, un error de la defensa visitant ha donat peu al 4-3. Sergi Serrano no pot superar el porter del Prat, però el refús l'ha aprofitat de nou Aitami per portar la bogeria al municipal de Can Anglada. Quan semblàvem morts, hem renascut. Crec que és una manera molt bona d'agafar embranzida, d'agafar moral, d'agafar sensacions, et diria, en el sentit de que ens ha passat en contra això moltes vegades en aquest any i avui jo crec que ens mereixíem, o el futbol crec que ens ho devia. Sobretot era guanyar per retrobar-nos, sobretot. He metido tres goles hoy y para mí es lo de menos. La sensación de la gente con el equipo, cómo le hemos dado la vuelta al partido, cómo hemos luchado hasta el final, incluso las ocasiones que hemos fallado, que era para quedar en un resultado más grande. La verdad que es sensacional, una tarde mágica, como dice. Amb aquest triomf, el Terrassa surt dels jocs de descens. És 11 amb 27 punts.